Benvinguts a Volta i Volta, un espai distès de cuina patxanguera. Avui amb la Maria farem un mar i muntanya, un turbot amb xoriç. Ens acompanyeu? Què tal, Maria? També. Molt bé. Escolta'm, molt content de tenir-te per aquí, perquè hi ha poques noies en aquest programa, no sé què passa amb les cuineres. On ens amaguem? Bueno, però tu ets valenta. Home! Vens a cuinar aquí amb tots nosaltres i no t'hi poses per poc, perquè aquí estic flipant una miqueta amb tot el que ens dus. Explica. Bueno, són tot coses bones. Des de... Vam dir que fèiem un mar i muntanya, no? Sí, això m'has explicat, jo dic, i amb xoriç, que això és de nota. Ja dic, això no ens hi posem per poc. Del mar el turbot, i de la muntanya el xoriço i tot el que serien les hortalisses, les verdures... I aquests senyors d'aquí, també de mar, Aquests senyors són els senyors VIP, que fan el can-can al turbot quan passa. Veieu quin color que té això tan vermell, els carabinyers, no? Sí. Molt bé, doncs escolta'm, tu diràs, per on comencem? Dóna'm feina, perquè jo no m'hi sé estar, allò... A veure, tu d'ajudant de cuina, bé, no? Tu prova, jo si, com a molt, em tallo. Mira, t'he portat dos tipus diferents de tomàquets, aquests que tenen una textura així com vellutada, es diuen mala cara. Home, molt bé. Però jo els trobo molt bonics. Semblen aquests de penjar, oi? Semblen per la forma, però fixa't que sembla que estiguin a través d'un vidre translúcid. No els acabes de veure mai. Tenen molt bona olor, dius que els has escollit. Són meravellosos. S'han de feinejar ja? Mira, aquests tomàquets els hem de rentar, treure-li la part verda, la fulla que no es menja. Tots? Sí. Val. I aquest també o els Potser amb la barregem? meitat... Va, els barregem, no? Ja dic jo, que així els veurem per dintre. Val. Jo crec que amb aquests en tens prou, amb un mes. Els rentem, els partim per la meitat i li trauràs les llavors. Com ho veus, això? Tu ets de treure llavors? Sí, aquí sí. Sou tocats i posats, Sí, no estem mai contents. Aquests cuiners professionals, però la llavor... Puc pelar ceba jo, mentrestant? Tu, si tant. Aquí tens una altra puntilla. Sí, perquè devem haver de fer un sofregit, no? Home, unes quantes coses, sí, sofregit és la base. És que, clar, hem de començar per lo propi. Aquí, sense sofregit, no es viu. Doncs sí, li traiem les llavors, perquè llavors te les trobes a dins la boca. I no el peles, oi? Veig que no el peles, oi? El pelarem després, farem una trampa. No, tinc un truco, tinc un truco. És que sou de por. No t'engorilis, tinc un truco. No, tu manes, jo faré el que tu diguis, Però jo el tomàquet, un cop està ben sofregit, a més tinc entès que vols fer un sofregit gairebé amb melmelada, o sigui, d'aquell de 3 hores o 4, no? Sí, dels bons. Aleshores la llavor desapareix, la llavor. No és cert, que tu no la vegis no vol dir que no hi sigui. I què se n'ha fet dels tomàquets de cul? Tomàquets de cul, si van de cul no han arribat encara. No, són allò que de cop i volta vas pel bosc i trobes una tomaquera i dius aquesta tomaquera ha vingut aquí i no l'ha portat un ocellet, així de clar. A veure, on t'ho llenço això? Aquí. Veus? És que m'amagues, em canvies les coses de lloc, és com Google Maps. A casa em diu una cosa i després em mou als carrers. És desesperant. Bueno, va. Ara no li posis les culpes de la cuina al Google Maps, perquè no seria el propi. Bé, escolta'm, a lo nostre. Això dels tomàquets de cul no ho he entès. Què vol dir això dels tomàquets de cul? Bé, doncs que la llavor queda sencera i quan a vegades la gent té un apretón per la muntanya, doncs va on ha d'anar i aleshores, clar, allò és amb més adob impossible, amb el bosc i tot, doncs surt una tomaquera. No n'has vist mai, de debò? No he vist mai cap tomaquera de cul. Però que no, tu vius per allà dalt, no? A Vilanova. Jo visc allà a la muntanya, però no vaig pas a buscar tomaqueres de cul. Quan em foto al bosc a buscar coses, busco bolets. Ja, però te'ls trobes? L'altre dia em vaig trobar una guilla. Veus? Més maca. Trobes coses. Doncs perquè el Ferrer de Tall, és el restaurant de la Maria, el tens per allà també, oi? Sí, allà a Vilanova. Bueno, som el restaurant del poble, que és una mica restaurant, però també fa molta funció de lloc social. És com una perruqueria. Venen els avis a jugar a la botifarra, després de dinar es munten uns cristos. Això ho trec i ho poso així mateix, o vols que ho faci un cullera ben tret? No, així està bé. Treure-li el màxim d'aigua possible. Fes el marrano, així posa-hi els dits. Jo pensava que voldries l'aigua. No. L'aigua és insípida, incolora i insabora. Per què la vull?
No, a la cuina es fa servir aigua, Maria, no m'apretis. Jo no sé, jo poso aigua a les coses. No malament. L'altre dia amb el Xavier Barriga fent magdalenes vam posar aigua també, dic, ostres. Però bueno, l'aigua la voldrem quan vulguem humitat, però ara no, una melmelada ha de ser caramelitzada, apunteu-vos, reduïda. no hi posem aigua. Mo. Molt bé, què més? La ceba, hi posaré oli, perquè vagi fent xup-xup, així anem fent, què et sembla? No, és que a més, si dius que ha d'estar tanta estona, sí. jo t'aconsellaré... De fet, aquest programa durarà 3 dies. Jo t'aconsellaré que també obris el foc, ens anirà molt bé. Tots són problemes. Per avançar. Tu tens focs d'aquests d'inducció supersònics? No els suporto. No els suportes? Sí, perquè intento xurruscar les plomes de les aletes, no me'n surto. Clar. Faig unes desgràcies. Quan voleu fer a la flama, quan voleu cuinar... Escolta, tu que tens pràctica, ja has coneixeu Ja t'he vist molt embalada, dic, a veure com te'n surts. Que me'n sortiria, no fotem. Com jo el primer dia que vaig estar, Ferran, un parell d'hores vaig estar aquí potinejant l'aparato. I vas acabar com els tomàquets, de cul. Molt bé. I ara si m'ho peles, si ho talles tant, ja serà fàcil per pelar-ho després? Sí, però així també guanyem una mica de temps. Pensa que com més fàcil li facis a l'aigua per sortir, més aviat la deixarà anar. Doncs escolta'm... Sí. Has vist els malacara, quin color més rosat, més mono que tenen en comparació amb aquests? Jo estic per menjar-me un així com si fos una Fes-ho, no te n'estiguis. És deliciós. És deliciós. Oh! Sí o no? I tant. Malacara. I ara diré una cosa que semblarà una bajanada, però quin gust de tomàquet. Sí. Perquè jo no sé vosaltres, però quan anem pel món a comprar tomàquets, costa horrors trobar-los bons, aromàtics, és espectacular. Aquests estan vius. És la diferència, és cert això que dius. L'has collit tu, dius, no? Sí, aquest matí. Déu-n'hi-do, això sí que és producte de proximitat, local... No tenen cello perquè són del pati, del jardí. A veure, què més? Avancem, i això ja ho netejo jo. Vinga, va, doncs. El xoriço. Això està a tope o què? Sí. Què has fet? Sí. Sí, Mira, neteixo les mans. El xoriço l'hem de fer rodanxes fines. Però per què volem xorís? A veure. D'entrada, la resposta més correcta del món. Aquesta pregunta el volem perquè és boníssim. Val. I perquè a tu t'ha donat la gana de posar xorís. A mi m'ha donat la gana fer un mar i muntanya diferent. Val. I com el farem servir? O sigui, què n'aprofitem d'aquest xorís? A veure, el que farem serà fer un brou, però un brou no d'aquests de 3 hores al foc, sinó un brou de pim-pam fora per agafar la màxima quantitat de sabors d'aquest xoriço. Vols fer el control de qualitat? Sí, home, clar, l'he fet amb el tomàquet, com no el farem amb el xoriç? No fos cas. El tallem a rodanxes ben fines, agafarem un xoriç que no sigui massa picant, perquè si no matarem el personal. D'on l'has fet, aquest xoriç? Aquest és de Navarra. Me'l va portar un amic. Molt bo. I el anirem tallant? Més tallar? Sí, perquè el que farem serà rodanxes ben fines perquè li sigui ben fàcil a l'aigua extreure tot el sabor. Aquí sí que hi posarem aigua. Aquí sí que li he de posar aigua. Insípida, inolodra... Però ben poqueta, jefe. Justet. Tu manes, Guaita. Ens posem nerviosos. Suficient. Guaira. Una mica més de xoriço. Ui, el picant surt, Sí, clar que surt. Mare de Déu. Una micona, que sé. Però tampoc és excessiu. No, ara ve un glop d'algú. Ben suau. Molt bé, mentre això feineja... Això també bullir. Això de bullir? Sí. Bullirà amb un pli, no pateixis. Però hem de reduir una mica l'aigua, llavors jo... hem de fluixar el foc. Sí. Arrenca el bullir fluixo, és això? Sí, jo diria que sí. Això anirà ràpid, Perfecte. Què més puc fer jo? Mira, hem de treballar la mantega per fer la pomada. Mantega pomada, m'encanta la mantega. Però ja ho està molt, perquè està... Sí? Bueno, veig que està tubeta, vaja. Mantega pomada és quan la traiem de la nevera i la deixem una estona a temperatura ambient i sense que es desfaci del tot, doncs s'acaba estovant. Això és la mantega pomada. Podem fer la crema de carabiners per aromatitzar aquesta mantega quan la tinguem en textura. Val, doncs vinga. Som-hi. Aquí tens una paella. A casa meva, quan estem molt cansats, ho diem això. Buf, estic mantega pomada, tu. Ja dius. Sí. Mira, No ho havia sentit mai. Bueno, podem començar a dir així conya en conya i és molt explícit perquè veus, és que s'aixafa sol, estàs com desfet, estàs com... abatut. Val. Empomadat. Empomadat, empanat. Què més? Perquè això ja ho tinc xafat jo, això ja ho tinc... Mira,
Sí, sí. Ja se sent, eh? Però no puc evitar de pensar que és malaguanyat un xoriço de Navarra bullit, Maria. Amb tot el carinyo, eh? Jo no sé escolta, doncs qui te l'ha regalat, si te digue-li a l'estimes Ricard molt. Camarena que fica les gambíssimes de 200 euros al quilo a fer un caldo de gambes. L'altre dia vaig anar a un lloc i m'estaven fent el fumet amb uns llagostinots, amb un bé de Déu, dic, Que però li què deixen feu? xerrupar els caps abans de Dic, posar-los. què fas? I diu, no, és que quan serveixo, com que no n'hi ha per tots i després la gent se m'enfada, dic, però prefereixo fotre-ho en el fumet. Dic, home, dic, no, és que no vull ni sentir-ho. Bueno, de fet, no sé si era Julia Child la que ho deia, que el resultat final d'un plat no pot ser mai millor que el pitjor dels seus ingredients. Ostres, això està molt ben trobat. Llavors, és cert que si el que hi poses és boníssim, al final la combinació pot ser més o menys desafortunada, però mai serà... Jo saps què diem també a casa? Ai, ai, ai. Tot és bo al cavall de cou. Si tot el que hi poses és bo, tot surt bo, no cal fer gaire invent. I llavors pot anar de bo a superbo, segons ja la mà i el tema. Això ho he deixat al 3, però potser... Bull, sí. Sí? Li pujo una Sí, mica, sí, eh? Allà farem els carabiners, eh? Farem els carabiners, que hi posarem després el brandy i una miqueta de pebre Això ho vermell marquem, dolç. ja està, eh? Ho marcarem, ja està, i ficarem això i ficarem aigua per fer una mica de reducció, una mica Molt de bé. crema. Aroa, avui aquí tens feina, eh? Jo crec que sí. Tres focs a tope. I no ho marquem amb una mica d'all, això? Ni All, julivert? i vols? No, és que no hi vulgui. Jo pregunto Mo. a la cuinera professional. Mo. No, doncs jo li hagués posat una picadeta. Posa-li. No, jo vull aprendre maneres No, diferents. perquè a mi Si ho m'agrada fem com molt- jo ja ho faig, Mira. mal negoci... Això he escollit d'aquest matí. Home, La gràcia és... Bueno, l'anisat li va superbé, als peixos en general, però al turbot també, i més si li estem posant xoriço també per l'altra banda. I ho farem ben lleuger, per part... La idea és aquesta, que de fet ja són parents, el fonoll i l'all. ben lleuger, amb xoriço, amb un bon sofregit de 3 Boníssim. hores, lleuger. Boníssim. Val, doncs marca-ho. Vinga, marquem això. I això ho tallo? Sí, en 3-4 trossos. Val, perquè... doncs a veure, ja Sabem hem quin posat nostre. allòs a sofregir, els carabiners. Aquí ens està reduint el xoriç de Navarra. Aquí el sofregit, que li queda temps. La vida. Jo ara afegeixo una mica de fonoll, allà. Però li afegirem d'aquí una estona, Val. que no s'acabi de torrar. Suficient? Més, li posarem tot. Val. I tallem i tornem a entrar amb tot això un palet més evolucionat. D'acord? Està bé? Vinga, va. Genial. Bé, ja ho tenim. Aquí, els carabiners, La crema de carabiners amb fonoll. fonoll, brandy, una miqueta d'aigua. Hi hem posat sal? Sí, jo n'hi poso sal i pebre. Molt bé. I després, quan ha estat reduït, batedora, Però tot, closques, caps i tot, a muerte. Ah! Així, a lo bruto, a lo heavy, I després ho colem. Per un colador ben fi, que no quedi cap El colador sí rastre que de ha de ser closca. finet, Triturar ha de ser una mica lo bèstia, però colar ha de ser allò maco. I amb una cullera ho vas aixafant, si tens un xino... Correcte. Si tens un xino, doncs fas un Correcte. xino, si no... Val. I et queda això, aquest líquid. I després tenim la melmelada de sofregit, que no és res més que el sofregit i supersofregit. I hores, i estona. I foc, I fora. Però li dic- Ben suau, perquè no es torni massa i agafi gust amarg. perquè quan se'ns crema la ceba, si després... Clar, això amargueja. Bueno, és una melmelada perquè té sucre. El sucre l'extraiem entre el 10 i 15% que porta el tomàquet madur i el percentatge que té la ceba. Estàs dient que aquí és una melmelada que tu no hi has afegit sucre. Però sí que porta sucre. Porta el sucre del tomàquet. Correcte. Ojo, no cal afegir-hi sucre si fem melmelada de tomàquet. Val. Sí, el tomàquet és madur, Si és madur, clar, si l'hem collit o l'hem comprat en el punt òptim de... Val. Amb això fem la crema. La mantega. Va, t'atreveixes, no? Home, és barrejar, no? Para. Oh! Massa. Mira, veus això? Control de qualitat. Oh, que bo. Sí, que sí? Doncs aquí era important això, que la mantega estigui ben fluida perquè s'integri bé amb la crema de gambes i fonoll sense quedar-se amb grumolls. Jo això, saps com ho he fet també, Maria? Com? Amb absolutament de tot. Deixo la mantega pomada i a vegades trituro unes ametlles ben triturades pols, o les compres triturades igual, les barreges amb la mantega pomada, et queda tot una pasta, com ara farem. Com un praliner. Després ho tornes a la nevera i tens una mantegueta que si fas una torrada, li poses això
i qualsevol embotit o qualsevol combinació amb una mica de botifarra negra, per dir alguna cosa, marcadeta. I uns pepinillos. I uns pepinillos... Bé, aquí veieu que la mestressa és de pepinillos. Si no és pepinillos pot ser qualsevol cosa. Però és un recurs... Sí, està reduït molt, ensenya-li aquí a Està bé, l'Aroa. mira quin caldet de chorizo. La Me l'ha meravella. guanyat xoriço, No, que el farem servir, perquè això no ho tritures ara. No fa falta. Això ja té prou... Pago el foc, doncs? Si ho proves, fliparàs. Prova aquesta aigüeta amb una Home, si cullera. ho provo, ho provaré tot, no? Val, s'ha acabat l'extractor. S'ha acabat l'extractor. Val. Doncs això, la part central ja la podríem tenir. A veure si la farem molt merder. Jo, si vols, vaig manicurant això i si Vinga, no, va. faig el turbot, tu manes. Tallem un trosset d'aquest turbot que no ens hi caurà ni el plat, No, però la panxa, aquí el que hem de vigilar és que ens hi càpiga la panxa i el plat, si no, doncs ja en buscarem un altre. Ho repetirem. Haurem de fer-ne dues racions, dues sentades. Molt bé. Home, jo penso que tots els que estem aquí, amb 2 racions, estaran més agraïts que amb una. Va, som-hi. Escolta, quin era el... El foc. Posem aquí dalt, Vinga. A canya màxima, no? A canya a tope, això sí. L'hem d'espantar. Tu ets de les que t'agrada cuinar al brut una miqueta, també? Però que no has vist quina pinta de fina que tinc? No he dit que no siguis fina, però jo dic carinyo, però amb una canya, no? Sí. Quan cal canya, A mi les induccions no m'agraden, a mi m'agrada que es vegi el foc. a tu t'agrada la flama, Allò Home. que se't cremi l'oli i faci... No, home, no, això no. Però saps què passa? A mi és el que més m'agradava quan cuinàvem. La pell del turbot ha de quedar ben cuita per ser bona. I ha de quedar supercruixent, si no queda com un tros de cuir. Perdona, anava a dir oli, no? Sí. Vale. Si no No, queda perquè com un dic, tros igual de la fa cuir. com si fos a la brasa. A la brasa ja m'entens, si planxa sense oli, No. com si... Val. No, això ja ho... Vaja, Ja està, jo crec que ja ho tindrem. Això i el sofregit el tenim, la crema la tenim. Val. El turbot necessites fer un altre? No, serà suficient, compartim. Fem com la dama i el vagabundo, tu menges per un cantó i jo menjo per l'altre. Sí, amb l'espagueti i la mandonguilla. I la mandonguilla. Un platàs, allò, un platàs. Sí. Saps on la vaig veure? On? Aquesta escena que li van fer un guinyo a una pel·li que estan fent ara, el gurú. El mi villano favorito. Li fan un guinyo i estan menjant espaguetis amb mandonguilles, com a la pel·li. Jo la vaig veure també, és cert, Jo és som cert. aquestes coses, mira, m'hi fixo. Som-hi doncs, ja ho tenim calent això, Espera, que obriré l'extractor perquè això té una pinta de focs artificials. Va, Sí? sí. Vinga, comencem per la pell, doncs. Això ens l'han preparat a la peixateria, Maria, Sí. perquè el turbot pròpiament és això, però a l'hora de tallar-lo vaig a fer una mica la... Hop! Aquí tenim els filets que hem fet servir. Ja ho veieu com es talla, el cap per aquí. Són aquestes dos peces, dos ales. Sí. Però si no teniu ben clar on van totes les espines i tot, val més que no us emboliqueu, agafeu a la vostra peixateria, que segur que us ho faran la mar de bé, com sempre. Què més? Farem el turbot volta i volta. Hem de colar aquest brou de chorizo. Molt bé, i com? Pot ser. Escola i prou. Sí, escola i plou. I on te'l poso? I amb el plat, no. Directament al plat, però jo el posaria en un bol petitó abans, per després no fer esquitxades. No, home, no. Amb això ja saps que els Ara aquí coneixem t'ha una sortit mica la així. vessant finura, Oh, veus? Per no fer esquitxades. Això... Sento una mica d'olor jo de... Estic. Clar, com que m'amagues les coses, no fent els escolta'm. trastos. Colo això, Maria, Vinga, tu mateix. Molt bé. On tindrem un plat per quan l'haguem de treure d'aquí? Allà sota mateix, aquí. Ah, però no, per emplatar vols dir? No, per reservar-lo un moment. Aquest és bo. Reservi, Aquest és bo. tingui i no s'entretingui. Això separem. Això era de l'Hotel Folti. El tingui i no s'entretingui. Això ho deia a casa meva mon pare sempre. Has vist com em passa el fum? Uita, què et sembla? Tio, Brutal, aquí dalt no una trobarà res, no? passada. Tanco el foc ja? Vinga. Ai, que el vull girar. Ara. L'extractor no. Oh. Molt bé, què més fem? Doncs emplatarem, perquè això ho tindrem. Maria, que anem Anem volant. a un ritme que se les pela, tu. Benvingut al meu món. El món de la cuina de restaurant, Però això és cuina distesa i patxanguera, Això és cuina de domèstica, casa. pim-pam, exacte. Cuina de la vull bona, dir, de passar-s'ho bé. Jo
al restaurant ja sé que aneu molt de cul, aneu molt ràpid, tot està molt preparat, però aquí... Home, és la nostra feina, bàsicament. Sí. Però aquí, això és una tarda de diumenge com per això jo, el meu és més el programa que no posar-me a un restaurant. La gent em diu, coi, on un restaurant? Dic, tu no t'has enterat de res. No ho hem entès. Llavors passa el que passa. Aquí el meu que m'agrada és això, però no cuinar per... Què fem? No sé, tu Pintem mana. el plat, embrutem una mica? Vols pintar implica pintar? Bueno, si tu em mirem. parles de pintar, guaita. Què dius? Bona. Va, fem-ho, si vols fem-ho. És que jo no sé què s'ha de fer. Tu dius, fem-ho, dic, el què? El sofregit no l'hem fet amb el turbot, us hi fixeu, per agafar el gust total i absolut del No ens irà bé, peix. això. No, oi? No. Fora, no es pinta. Hem fet, en el fons, és que és un plat molt fàcil, en el sentit de que si un va pas per pas, això no pot anar a sortir bé perquè el sofregit l'hem fet 1000 vegades. I és qüestió simplement de deixar de fer, de no obsessionar-se, de deixar-lo treballar, de no anar a empresa. Tenim És que som uns, de veritat, Sí, sí, sí. Estem sempre esvalotats. Un drama, un drama. Però aquí no, aquí no hem anat ràpid. Ok. Mira. I ara què? Això és el xoriç. A mi em fa cosa, jo no l'hagués posat mai el xoriç, l'essència del xoriç o la reducció. Això és una reducció, no? Sí, un brou, és un brou molt concentradet. No es pot parlar de reducció perquè no hi ha alcohol, és això? Bueno, per la reducció... El que hem fet és que posar-hi ja directament d'entrada molt poca aigua perquè el gust del xoriço es repartís en aquella aigua. Però no l'hem deixat fer-se petitó i petitó. No l'hem deixat. Bueno, s'ha evaporat, però no ha sigut. A poc a poquet, s'ha evaporat una mica, però no és una reducció pròpiament dita, perquè un cop hem tret el xoriço n'hem seguit... Ja heu fixat, no? Reduint. Molt xerrar, pim-pim, pam-pam, agafa el tros de paper, hi havia una gota aquí que a mi m'havia passat, no desapercebuda, no, el següent. I mira-la. I hem agafat Molt bé. un plat una mica més... Molt bé. És un plat ideal, no? Perquè fondo. té la base justa. Oita, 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 oita. I ara hem posat tot el fonoll, ara potser una branqueta hagués quedat bé. Ah, li hem tirat tot, és cert. Oh! Tampoc no passa res. No, clar. No passa res. No passa res, però... I ara escollirem dues culleres que siguin més o menys iguals, a veure si les trobem. Ah, per fer el... Clar, Això si ara ho haguéssim tornat a la nevera. hagués quedat amb més textura, però a mi m'agrada així, Sí? Home, clar, està més toveta. Sí, bueno, ara fas com si fes una croqueta, no? Normalment a casa les croquetes, dos Es culleres... fan amb les dues culleres, cert. És que de fet els francesos no han inventat res, A la cuina... Les àvies, a la ningú cuina, ha inventat res. Està tot no? inventat. Està tot fet. Per tant, és important copiar i deixar-se copiar, sobretot. Més que copiar és important doncs, agafar com es diu, el pal dels relleus. En castellà es diu el testigo, però en català què seria? El testimoni. El testimoni, sí. Sí, ho hem de dir en català, però si no ens ha entès tothom, El també. testigo. I portar-ho amb orgull fins a la generació següent. I defensar-ho, a mort. Val, això és així, ja? Això és boníssim. Permetem. No li falta res, La branqueta de fonoll, veus? Aquí és el fonoll, De veritat. no passa res. Vine aquí. Us presentem un mar i muntanya a l'estil Cal Ferrer de Tall, amb la Maria, que ens ha fet aquí un plat esplèndid, amb una reducció de xoriç i tot. Escolta'm, jo estic molt content d'haver fet aquest plat, d'haver tornat a cuinar amb tu una altra vegada. Sempre hi som. Com ho has vist, això? Jo m'ho he passat molt bé. Sí? Sí. Ja se t'ha vist, nena. Claro. Bé, escolteu, tot això que hem vist ho podeu trobar a les xarxes socials, a Facebook, Twitter i Instagram. I res, nosaltres anem a tastar a veure com ha quedat, que això encara no ho hem tastat. I els altres, fins al proper programa. Adeu!